Dins d'aquest jardí anem a jugar, ara et dic com es fa. Dins d'aquest jardí quieta et quedaràs, serà tan emocionant. I va somriure com jo sempre volia, els seus ulls brillants, escoltar el seu riure. Feliç d'escoltar-la, feliç de jugar, feliçment mentre la veia marxar. Feliç l'espero sol al jardí, sota l'immens cel fosc, comptant els segons plantada de peu, centenars d'anys van passar. Feliç jo pensava, nit rere nit, realment és així, ho estaré fent com cal. Feliç d'escoltar-la, feliç d'esperar, feliçment mentre la veia marxar. I vas passar les pàgines per gent a qui tu res, per gent a qui tu res importa. I et porta tantíssim temps veure que ningú hi és, veure que ningú hi és, veure que ningú hi és, que tothom ha marxat sense tu. De cop i volta, per fi una llum que t'explica el final. Ella no hi és ja i resta el seu fill, també els seus altres nous amics. No és perfecta, no és genial i no és cruel, i com una ximple jo feliç l'esperava, feliç d'obeir, feliç mentre jo la veia.